Per començar a treballar amb Zotero, has d'anar a la pàgina zotero.org/download. Allà trobaràs el programa amb la plataforma que necessitis. Trobaràs també el connector pel teu navegador. A sota hi ha l'opció d'instal·lar alguns plugins que són opcionals. Els connectors per utilitzar amb els processadors de textos s'instal·laran de manera automàtica.